D'aquí a l'altra banda del món és on viuen contents els barrufets. El nostre poble és el país on tot es pot fer, si tu barrufes jo també. Però alerta, aneu en compte, molt a prop hi ha qui us vigila. Ai, si us agafen Gargamel! Quina ràbia! No es podrà agafar-nos! A tots, a tots! Vinga, barrufa't, que fem tard. Espero que no comencin sense nosaltres. Ei, on aneu, Que no voleu una sorpresa? En aquest cas... no suporto que es faci malbé una bona sorpresa. Finalment sentirem la nova barrufonia en do major del gran barrufet. M'han dit que és realment deliciosa. En aquest cas, jo en vull dos trossos. És música, no menjar, home. Ah, però la bona música és l'aliment de l'ànima. Doncs en vull dos trossos per la meva ànima. I ara la meva barrufonia en do major. Un, dos i... Pare, pare! No pot ser, això. No us agrada com toco? Doncs escolta, mira, és que aquesta barrufonia és impossible que la pugui tocar un sol músic. Necessitem més intèrprets. Ens agradaria participar-hi tots. Però no tenim instruments. Doncs aneu-ne a barrufar. Va, res, res de res. M'he passat anys buscant pel bosc i no hi ha manera de trobar el poble dels fastigosos barrufets. Però no em rendiré mai, oi que no, Israel? Israel? Israel, baixa d'aquí, vinga, tenim molta feina. Barrufet Llaminer, com és que no fas cap instrument, tu? Sí que en faig un. Faig un timbal amb una olla. Però primer de tot he de buidar l'olla. Endavant, barrufets. Ja esteu tots a punt? Sí, sí, barrufet. Doncs vinga. Un, dos i... Per l'amor del barrufet, hem començat sense esperar-me. Què passa? Em sembla que has desafinat en algunes notes. De debò? No passa res, barrufets. Tornem-hi, vinga. Un, dos i... I ara què? Músic, tens la trompeta desafinada. Aviam, que la provaré. Està bé. Evidentment. Potser ho faria millor amb un altre instrument. Té, prova aquest. Una arpa. Ai! Ja tinc la solució. Té, un triangle. No hi ha res a fer, gran barrufet. El músic barrufa desafina. Potser el músic podria fer de director, doncs, no, gran barrufet? Molt ben pensat, barrufeta. Un, dos, tres i... No hi ha dret. Em tenen enveja, res més. Va, cap me fa a mi. Aniré a barrufar tot solet i ja està. Ai! Què és aquest soroll tan horrible? Sembla el ronc llestimós d'un drac ferit o el crit rabiós d'un gegant. Ah, és un barrufet. Quina barra que tenen els barrufets! Dir-me que desafino! S'empenediran de barrufar-me fora de l'orquestra. Ah, ja ho entenc. Tinc una idea boníssima, però he d'actuar molt de pressa. Thank you.
Aquí tinc tot el que necessito. Molt aviat tindré tots els barrufets en el meu poder. Ara ja m'he decidit. Tornaré al poble i encara que em demanin de tocar a la barrufonia, els diré que... Em diràs que... Ai. Qui sou, vos? No tinguis por. Sóc l'Aurora, la fada bona. Bona, quina paraula més horrible. Digue'm, quin és el teu desig més profund i te'l concediré. Jo t'ajudaré. No vols ser un bon... mu... Vinga, un bon músic. Un bon músic! Ah, vaja, no val la pena. No els agrada com toco, els barrufets. Però ara sí que els agradarà. Això és un xasalacasú màgic. Tocaràs una música divina amb això. Vaja, moltes gràcies, senyora fada. I ara, falla, vés a ensenyar-ho als teus amics. Així aquest ingenu em durà el poble dels barrufets. Això. Ostres! No! Ha tornat! Jo suporto que torni. Se'n diu un xasalacasú i us encantarà. Escolteu. Què barrufeu ara? Què ha passat? Au, vinga, ja us podeu aixecar tots. Gran barrufet, desperteu-vos. Gran barrufet, ei, quin horror, he de trobar la fada bona. Ei, rei. Que em busques a mi? Gargamel! Finalment ha arribat l'hora de la venjança. Què els has fet a tots els barrufets, eh? Qui, jo? Res, res de res. Ets tu que els has destruït amb el teu xasalacasú màgic. Ara jo només em limitaré a servir-me. Ai! I no quedarà ni un barrufet sobre la capa de la Terra. Sorpresa, rata de riu! També sé nedar, jo! Ja pots córrer! T'agafaré! No podràs pas fugir! Tinc tots els teus amics blaus i tu seràs el pròxim! Ai, ai, ai! Tinc una pedra a la sabata! Fa mal al costat. Ei, tinc una rampa. Ai, ai, em ve torticoli. Tinc mal de panxa. I em ve sinusitis. Ha anat de barrufa poc, però ara he de tornar cap al poble. Monstre fastigós, ha fugit com un covard. Tant li fa. Segurament ha tornat al poble. I ara sí que sé exactament on és. Vaig tot dret, llavors giro a la dreta o era a l'esquerra. Després a la dreta una altra vegada i tornem-hi. No, no, he perdut el rastre. No suporto els barrufets. No els suporto. Sisplau, barrufet, espavila't, vinga. Vinga, fossut! Desperta't! Caminer, mira aquest pastís tan bo amb nata i cireres i... Ah, és inútil, tot plegat. I tot és culpa d'aquest barrufador de barrufades. Un moment. Com que el malefici és d'en Gargamel, doncs segur que ell també en té la cura. No us mogueu, barrufets, que torno de seguida. Llaços, gàbies, xarxes, verí... He posat tantes trampes que és impossible que pugui fugir aquest fastigós barrufet. Barrufet, aquesta vegada t'he agafat. No, encara no. No et sento ara, però et veig. T'aixafaré, et bastonejaré. Et faré xixines, et faré malbé.
Tard o d'hora se t'acabarà la corda i llavors seràs meu! Bufa, és llarg aquest pont i perdo l'equilibri. Hola! Vols una cançoneta per animar-te, Gargamel? No, sisplau, no, t'ho demano, per favor. Preparat? Un i dos i... No, sisplau, sisplau, tingues pietat. No tornaré a ser dolent, t'ho juro. Sisplau, no! Mira, el gran Barrufet ens diu que no hem de pagar el que ja està vençut. O sigui que... No, no... Això! Instruments musicals màgics! Ve tu aquí, el Xassa de Casú! Ostres, no! No se'n coneix cap cura! Xassa de Casú del dimoni! Oh, pobres barrufets! Tots estesos per sempre més! He fet tot el que he pogut, però ara només puc fer una cosa i és tocar una cançó de comiat en honor vostre. Vinga, pare! T'has despertat! Esclar, home, amb aquest escàndol pots fer aixecar els morts! O sigui que he trobat la cura! Què? Què ha passat aquí? És llarg d'explicar, en Barrufet. Tot plegat ha començat quan he fet sonar la trompeta i... I en Gargamel s'ha fet passar per una fada bona? Sí? Ah, músic, tots t'estem en deute. Sempre tot barrufa bé si acaba bé. I ara podem tornar a tocar la barrufonia en do major. Perfecte, jo ja tinc la trompeta a punt. Em deixareu tocar, oi que sí? Home, don, no sé com dir-t'ho, músic, però... La veritat és que... No li podem negar després de tot el que ha fet, no us sembla? Gran Barrufet, per què no... Inventor, has tingut una idea magnífica.